potències mundials, excepte alguns països de tercer ordre com Espanya, o com Romania, o com Xipre, o com Grècia. Però les potències mundials, les potències democràtiques, totes van reconèixer aquesta independència. I aquests que no els van reconèixer li van enviar al Tribunal Internacional de Justícia una sol·licitud perquè es pronunciés respecte a aquesta declaració. I el Tribunal Internacional de Justícia va dir que les declaracions d'independència estan d'acord amb la legislació internacional, que són perfectament vàlides d'acord amb la legislació internacional i que com que les declaracions, i repeteixo, en plural, i com que les declaracions d'independència estan d'acord amb el dret internacional, també ho està la de Kosovo, com també ho estarà la de Catalunya, perquè ho farem per vies democràtiques i amb una majoria social al darrere.